Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Oratge. De moment, avui dijous, les pluges no estan sent tan intenses com les d'ahir. Ahir tinguérem pluges intenses, molt intenses, fins i tot torrencials. Per exemple, va haver zones del litoral de Castelló, a la zona de les Alqueries, proximitats de Borriana, on les pluges superaren els 100 litres per metre quadrat. A la mateixa ciutat de València tingueren registres de més de 90, front a zones que apenas caigué a 1 litre per metre quadrat. El mateix podem dir de punts de la Safor, de la Marina, les zones més interiors d'Alacant, però va ploure a raules. I el mateix està passant en les últimes hores. Tenim núvols, els més actius avancen des de l'interior. Tenim també entrada de núvols d'origen marítim. L'entrada de llevant amb la mar càlida fa que es formin nuclis d'empesta a vora mar, com ha passat en les últimes hores. I esperem que esta vesprada els ruixats i les tronades avancen des de l'interior cap a la costa i que la pluja acabi sent prou general. I ens agradaria pensar que també afectarien les zones de la meitat sud de la comunitat o zones de l'interior, on ahir apenes va ploure. Però atenció, perquè encara estem en avís taronja, especialment al litoral de la meitat nord de la comunitat. I avís groc a la resta. Només, de moment, es lliura dels avisos l'extrem sud d'Alacant. I demà divendres, Emet manté els avisos taronja a la costa de Castelló i grocs al centre i a l'interior. Aquestes zones està previst que demà puga ploure amb intensitat. A la resta, oratge variable i insegur, amb ullades de sol, alternança de núvols i clars al centre i al sud i temperatures que aquestes zones fins i tot podien pujar. I el cap de setmana, l'últim de l'estiu, es presenta variable, insegur, dissabte amb ruixats i tronades, núvols més trencats de matí, més compactes de vesprada, avançant des de l'interior cap a la costa, deixant ruixats i tronades localment moderat i localment intensos. Dissabte no patiran canvi les temperatures. Diumenge, recorden, començarem la tardor quan passen 44 minuts de les 2 de la vesprada, és a dir, un quart d'hora abans de les 3, amb una noche encara variable i insegur, amb més sol que núvols de matí, amb temperatures que tendrien a pujar, però de vesprada, i tant pot ser al nord com al sud de la comunitat, es formaran ruixats i tronades, de nou avançant des de l'interior cap a la costa. Dijous començarem la setmana encara amb algun ruixat de matí a la costa, però imposant el sol i pujant les temperatures.